Han estat en una sala de projeccions, però no per veure una pel·lícula de ficció, sinó un documental. Aquests alumnes de segon cicle d'ESO i batxillerat són alguns dels participants del Docs Endins, una de les seccions del Docs Barcelona. Per apropar aquest gènere al públic adolescent, el festival els permet compartir impressions amb l'equip de rodatge. Moltes vegades es té una mica l'estereotip de que un documental potser no té la capacitat d'entretenir, al igual que una pel·lícula que trobem al cinema, no? Però crec que és la millor manera de representar històries que són molt més capaços d'arribar al públic. Entre els documentals d'aquesta secció, els joves han pogut veure Mirant amunt. El film narra la història d'en Joan Païssa, un home de només un metre d'alçada que emprèn un viatge als Estats Units en què participa en uns Jocs Olímpics per a persones de talla baixa. Els seus directors van descobrir aquesta història en un diari i van decidir portar-la a la gran pantalla. Entenem que el tema de l'esport i això és algo que directament els toca molt de prop, i també, bueno, el documental té una part molt educativa, no, implícitament, que és, bueno, la tolerància, la superació, encara que no sigui un documental de superació, i per això, bueno, estem molt contents d'estar aquí i que creiem que funciona molt bé. Normalment, si vas al cine o algo, pues vas a ver una peli nueva, un documental, si eso sería como una de las pocas opciones que habría, pero al ser algo así entretenido, que no es aburrido y que es algo así tan real, que no intenta como hacerte llorar, sino que haces como darte cuenta de la vida y tal, pues está bien. Locos por las partículas y Five Days to Dance també es poden veure en aquesta secció, que ja fa 8 anys que forma part del festival i que treballa per apropar noves realitats als joves.